Us imagineu que existís una eina pedagògica que ajudés els alumnes a millorar l'escriptura i la seva agilitat mental, també a treballar la llengua i al mateix temps a fomentar l'esperit crític? Podria semblar la vareta màgica de l'educació, però no ho és. Un gènere musical com el rap és capaç de treballar totes aquestes àrees i connectar més amb les emocions dels alumnes. Avui visitarem un institut a l'Hospitalet de Llobregat que ho fa i veurem com la cultura del hip-hop ha despertat la creativitat dels estudiants i ha deixat amb la boca ben oberta a més d'un professor. Però abans coneixem el Nelo C, raper i professor de diversos tallers com aquests i que canta així de bé. Per canviar-ho tot, per les àvies i les mares, per els de quins llibres d'història no parlen, ho han estat tot. Nelo, bona tarda. Benvingut a l'En Línia. El rap forma part de la teva vida des dels 12 anys, oi? Vaig començar tocant la bateria de petit i va arribar un moment que la música urbana va començar a entrar en mi i des dels 14 porto fent música urbana i això i amb el temps hem anat aprenent que també pot servir com a eina educativa. Ho sap molt bé la Cristina Liagas. Cristina, bona tarda, també benvinguda. Bona tarda, gràcies. Bé, ella és professora a la Facultat d'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona i ha investigat justament sobre la integració del rap a les escoles. Per què el rap s'ha convertit en una arma educativa, Cristina, tan potent? Potser no utilitzaria d'entrada aquesta metàfora d'arma educativa per les representacions que pot suggerir. A mi m'agrada veure el rap com un recurs, com un instrument per aprendre i per ensenyar de maneres diferents en un lloc conegut que és l'escola. I penso que el rap ens aporta moltes coses a l'educació. Ens aporta un espai d'identitat, un espai d'expressió i un espai de coneixement, perquè els joves, a través d'aquests tallers que ara s'estan fomentant, poden ser diferents a dins de l'aula i dir coses a dins de l'aula que abans no havien dit. Per tant, penso que el rap empodera els joves lingüísticament, textualment, però també acadèmicament i socialment. I emocionalment, no? Pel que estàs explicant. El Nelo justament fa tallers per a escoles de barris vulnerables. No sé si t'has trobat amb això que diu, amb això tan complet que està explicant la Cristina, que fa el rap. Sí, al final sabem que els sistemes educatius no estan fets per tothom i s'han de trobar formes de que tothom pugui gaudir d'una educació i aprendre el mateix que els altres, i si no és a través d'un llibre i és a través d'una altra cosa, doncs d'una altra cosa. Tots, digues. Quins són els temes que abordeu en aquests tallers? Des de l'antiracisme, antimasclisme, sentiment de pertinença, sobretot, doncs això, sentir-te orgullós d'on vens, de quines són les teves arrels, lluitar perquè aquestes es respectin i aprendre de les cultures que tens al voltant, perquè al final no hi ha res més bonic que l'intercanvi de cultures. Hi ha un tema que avui l'hem escoltat en bucle, perquè és el dia d'escoltar-lo. No sé si l'heu escoltat, busqueu a YouTube la teva cançó de Gerard Piqué. És bonic. Com va sortir aquesta cançó, per cert? Soc aficionat al futbol, al futbol català. L'Edgar no, eh? No, ja ho sé que no. I res, això crec que el Gerard, en la seva posició, que no tots tenim el plaer de tenir, pot dir coses que els altres no, sense que... sent escoltat més que els altres i sense tenir, potser, les contraprestacions que tindria si una altra persona ho digués. A cada taller, quins temes habitualment hi surten? Violència de gènere, pobresa energètica, sobretot això, el fet de... Ara, amb el tema del Covid, la gent ha d'estudiar des de casa, hi ha molta gent que no té internet a casa, hi ha molta gent que no té dispositius adequats. Al final, doncs, fer una classe per Skype des d'un mòbil no és el mateix que fer-ho des d'un ordinador. I això, al final, la pobresa energètica, sobretot, i problemes de masclisme, de comportament, de brutícia, de drogues, mil coses al final. La Cristina parlava abans que el rap ajuda a fomentar l'escriptura. Com ho fa? El rap és un text molt oral. No té gaire sentit, o no té gràcia llegir un rap. El que té gràcia és
emetre aquell rap i dir-lo i compartir-lo, no? I en aquest sentit fa que l'escriptura sigui molt oral, no? I aquí estic parlant del rap escrit, perquè també hi ha tot un rap que no és escrit, no? Que és més d'improvisació, que això el Nelo ho explicaria millor que jo. Per tant, aquest moment de l'escriptura, del rap escrit, s'imbueix de moltes marques d'oralitat, no? I això doncs, estimula molt l'escriptura i, per tant, planteja una manera diferent d'escriure a la que estem típicament acostumats a l'escola. Però el rap té una mètrica, també. Se surt una mica bastant del que és la poesia, genera molt més interès al rap entre els joves que el que seria la poesia, no? Com pot ser això? Sí, a veure, clar, hi ha una part que és les representacions que hem anat construint des de l'escola del que és la poesia, no? Potser hem emfasitzat des de l'educació literària i poètica uns certs textos, uns certs autors i unes certes estructures, i això ha limitat una mica les representacions. El rap i la poesia comparteixen un fons líric a nivell de retòrica, de poètica, i per tant jo penso que dins de l'escola podem travar molts ponts, no? Des del rap per treballar la poesia més clàssica, si vols, no? I al revés també, no? Crear totes aquestes bones sinergies, no? Abans l'Edgar destacava el tema del Piqué. Jo vull destacar el tema de Fills de la Mina. Tu, a través de Plataforma per la Llengua, vas fer un taller també amb joves del barri de la Mina. Et consideres també un vehicle de normalització lingüística, per exemple, per a aquests joves? No sé si m'hauria de considerar jo, crec que són etiquetes que t'han de posar els altres, però l'únic que intento fer és generar oportunitats amb la meva llengua, amb la llengua que he crescut. Crec que tota llengua nova o tota llengua genera oportunitats. Per tant, si estem aquí i tenim la possibilitat d'aprendre-la, millor que millor. Al final, al tocar temes tan transversals, la llengua amb la que ho fas acaba sent el de menys, i per mi això és el més important. Com toques temes que els interessen, al final una llengua és una forma de transmetre un missatge d'una banda a l'altra, i quan el tema t'interessa t'és igual amb la llengua en què t'ho expliquin, si ho entens. En aquest projecte, a més, hi havia com una reivindicació dels orígens, d'orgull de barri. Suposo que és un dels valors que intentes transmetre, en aquest cas, a la Mina. Sí, bueno, al final, el que dèiem anteriorment, el sentiment de pertinença és molt important. Saber qui ets, saber d'on vens, saber quins són els teus orígens, i per aprendre dels teus i també dels altres, i per una altra banda valorar el que es té, que moltes vegades no es valora del tot. I una curiositat educativa per preguntar-te, Cristina, però ara que parlem tant de les lletres, des del punt de vista musical, Nelo, no és molt complicat aprendre's tota la lletra de la cançó que interpretes en rap? Ara, quan escoltàvem aquestes nenes d'aquest institut, pensava, ostres, ara perquè ho estan llegint, però després en recorda tant d'això. Bueno, crec que pràcticament tothom escolta música a diari, en sabem un munt de lletres d'infinitat d'artistes. Jo crec que inclús és més fàcil aprendre't alguna que t'has fet tu. Crec que al final és capacitat de memorització i acabes aprenent encara que sigui per repetició. I amb això que deies, anava això arran de la Cristina, és a dir, creus que ja s'està més o menys imposant, però que el rap a nivell d'educació quallarà en el sentit de que fins ara potser ens hem d'aprendre obres literàries, llegir, abans ho parlàvem quan estàvem al reportatge, pot ser una bona eina per incentivar la gent a tenir aquest gust per l'escriptura? I tant, sí, per tenir gust per escriure, per expressar-te. El rap és molt biogràfic, per tant, et permet una reflexió sobre d'escriure a partir de la teva vida, utilitzant les coses que et passen, però també per escriure i madurar punts de vista sobre el món. També els cantants de rap també fan moltes referències a llibres o a poesia, a poetes, vull dir que també és una manera d'estirar i de crear aquests enllaços o aquests ponts que comentava abans entre la poesia més clàssica i el gènere del rap. L'entrada del rap a les aules és relativament recent a casa nostra, però hi ha altres indrets, Marta, on ja fa anys que han sabut veure les bondats d'aquest gènere. Sí, per exemple, als Estats Units, concretament al barri del Bronx de Nova York. Allà existeix el Hip Hop Education Center, que és una iniciativa que ja fa més de 12 anys que coneixen bé a Nova York. Ells fan molta feina a peu de carrer i, a més, bàsicament el que fan és posar el rap a l'epicentre de l'educació.
En aquest organisme el que fan és treballar amb alumnes d'escoles primàries i d'escoles secundàries amb l'objectiu, d'una banda, d'aconseguir que augmenti el nombre d'alumnes que s'acaben graduant i, d'altra banda, també reduir el nombre de joves que acaben empresonats. I, a més, ara estan treballant en una iniciativa que, si us agrada el rap, el hip-hop, us encantarà. És el Universal Hip Hop Museum. És un museu que esperen que pugui veure la llum l'any 2023 i que esperem que nosaltres ja puguem viatjar i que puguem anar a veure aquest fantàstic museu. Això anirà a l'alça? La incorporació del rap a les aules i del hip-hop i d'altres disciplines d'art urbà, fins i tot? Tant de bo. Al final es tracta de trobar mètodes educatius que funcionin i si funciona aquest, doncs s'hauria de potenciar. Bé, tots els que funcionin, no només aquest, lògicament. Cristina. Jo penso que sí, sens dubte. Crec que Barsembrant ha fet 300 tallers, o no sé quants tallers, tu també n'has fet molts, hi ha molt d'interès i crec que estan demostrant que poden enriquir l'escola oferint aquest nou espai de reflexió, de creació i d'identitat. Complementen programes educatius o supleixen, com apuntava el Nelo, mancances del sistema educatiu, Cristina, aquests tallers? Jo ho vull veure com una experiència que suma, que compta, que enriqueix. A veure, desenganyem-nos, a l'escola és un lloc on és el lloc per aprendre certes coses, com per exemple la normativa o la llengua o determinats gèneres. Si no ens ho ofereix l'escola, doncs probablement no ens ho trobarem a la vida. Per tant, l'escola fa aquesta funció. Jo penso que el rap enriqueix i dona oportunitats lingüístiques, literàries, que expandeixen l'escola. Jo ho vull veure així. Nelo, algú plenament feliç pot escriure cançons de rap? Ho dic perquè normalment sempre surt des de la protesta, des del rebuig, des de la crítica, no? Tinc la sensació. És així o no? Hi ha algú plenament feliç, Edgar? Bona pregunta, que ens donaria per 4.000 línies, eh? No ho sé. Crec que de música urbana, igual que de qualsevol altre gènere, hi ha cançons felices i tristes. Sí que al final, si ets una mica inconformista, acabes... A veure, no pots estar feliç sempre. Al final acabes veient que hi ha coses de la societat que no s'aguanten i que d'alguna manera has d'intentar reivindicar-les perquè canviïn. Nelo, i abans d'acabar, què aprens tu en aquests tallers? Tot. Jo entro allà desconeixent possiblement la zona, el barri, la gent, les cultures, i al final això, anar allà és donar i rebre. Al final jo sempre considero més que rebo més del que dono. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Nelo C. Cristina, també per haver-nos acompanyat. Arribem al final.